Kai, Kai! Un moment, hi ha el pare i la mare de la Bulma. No volien deixar sols els seus animals. Han dit que si morien, sempre els podrien ressuscitar amb les boles de drac. Típic dels teus pares, Bulma. Tens raó. Estava pensant que si sabessin on són en Ten Shin Han i en Shao, els podrien portar aquí, també. Sí, suposo que sí. Però i en Son Gohan i en Son Goten? Tampoc hi ha el Trunks ni el Vegeta. És veritat que sabeu on són? Son Goku! Molt bé, d'acord. Igualment, tard o d'hora. Ho sabreu. En Son Goten i en Trunks estan bé. Però en Son Gohan i en Vegeta són morts. Els ha mort el Majin Buu. Son Gohan... Ai, mare meva! En Son Gohan és mort. No pot ser. Vegeta... Per què? Vegeta! Bulma, tranquil·la, tranquil·la, Bulma. Sí, sí! Sí, sí! No pot ser. No pot ser.